Em sento segura, amb confiança i molt ben atesa. Estic molt agraïda amb el cap de Cap Pont, perquè sempre quan truco doncs m'atenen molt simpàticament. Ahir vaig trucar a la infermera i al cap de 2 hores la doctora em va trucar per com em trobava. Són molt atents. La meva ginecòloga ho ha volgut mirar tot amb molt de detall. Llavors això fa que estiguis molt tranquil·la i sobretot molt contenta. Hem fet un curs de massatge infantil pels nostres nadons. Ens ha anat superbé, ha estat molt divertit i estaria molt bé que els professionals del centre ens poguessin donar més formacions d'aquest tipus. Moltes gràcies. Pues yo estoy muy contento con los médicos porque me llevan de maravilla. Y eso para mí son com a família. Contentíssim, perquè m'atén molt bé. M'atén molt bé i me cuida molt bé, que m'he gaire dir.